forma part del col·lectiu, del pont, el que fa que vaig estar uns anys en què vaig estar a la Junta com a secretari, no? No sé si eren 8 anys, una cosa així. Però què passa? Que a dia d'avui, per exemple, el Pont Cooperativa de Lletres, que són escriptors de les comarques de Castelló, que escriuen en valencià, o que no són de les comarques de Castelló, però estan prou afincats així i escriuen en valencià o en català, ara mateix som la primera associació literària constituïda amb uns estatuts formals que hi ha al País Valencià, juntament amb saforíssims de la Safor, al voltant de Gandia, que quan ells van veure que nosaltres ens posàvem en aquesta tessitura, van voler també seguir-nos i també estan constituïts, però som les dues úniques associacions culturals formals registrades i el pont va ser la primera a nivell del País Valencià. I el que fem és sobretot intentar difondre pels pobles la literatura nostra, no? I això va néixer perquè érem un grupet que ens ajuntàvem a sopar i a esmorzar per parlar de literatura, que tu ja saps que així no podem separar la gastronomia de cap manera, i a poc vam dir, per què no fem un grup, no, formal, una associació? I a partir d'ahir, doncs, gent com que ara ja ha desaparegut, lamentablement, com Vicent Marçà, pare, Manel García Grau, etc., vam posar les primeres pedres i el 2010-2011 és quan se va constituir, que teníem la seu simbòlica a Benassal perquè era la casa del mestre Carles Salvador. Bé, ahir estic un poc per militància filològica, perquè tu fixa't que ens vam apuntar molts quan estudiem la carrera el darrer any, també perquè venia fuster als col·loquis, als congressos d'allí en col·loquis internacionals, no? I sobretot perquè ens havien edicions d'estudis filològics que estan molt bé, periòdicament, i això te permet anar a buscar-ho, no? I per tant estem parlant, la xifra pot ser esfereïdora, però podem estar parlant de més de 35 anys o uns 35 per ahir d'afiliació a l'AIL, no? Això depèn de l'Institut d'Estudis Catalans i que cada 3 anys fa un congrés, un col·loqui internacional que va alternant dins d'algun territori nostre de parla catalana i a l'edició següent d'Europa, perquè no sé si la gent ho sap, però n'hi ha un fum d'universitats europees i pel món que imparteixen català. No recordo ara l'any, però bé, tocava a la Universitat de la Sorbona de París i el meu amic Manel García, que ja no viu, lamentablement, i jo vam anar a presentar una comunicació. I allí, clar, a la Universitat de la Sorbona, evidentment, repartíem per aules, per a les conferències i comunicacions, però el dia que em tocava a mi intervindre, veiem diuen que calia fer una obra allí urgent a l'aula i no se disposava d'aquesta aula. I vaig pensar, res, no farem la comunicació. I em van portar a la sala magna que presidia el cardenal Richelieu. I va ser molt impactant allò, fer la comunicació dins de la sala magna de la 4 de la Sorbona. Un problema que tenim a la llengua nostra i que se'n perd l'ús és principalment el prejudici i l'autoodi en ocasions que tenen els mateixos valencianoparlants o la gent que viu al territori del País Valencià. I clar, això, quan el mal està dentro, que diuen els castellans, és molt complicat de solucionar. Vull dir que no és un problema que hi hagi gent castellanoparlant convivint, això no és el problema, és que hi ha un prejudici com que la llengua no és tan important, una llengua que és culta i té un historial de personatges literaris i de la filologia molt importants i de la cultura, però es considera que no té el prestigi o el que siga, i una prova, per exemple, és anar al carrer i veure com la gent canvia de llengua a la mínima sense saber si l'interlocutor comprèn el valencià, que segurament sí, però no s'espera ni això, no? I tenim un problema sociolingüístic, jo dic, quasi etern. A banda està els esculls o les barreres que es posen a nivell de vegades polític, no? O interessat, i això és molt difícil de combatre també. Si els usuaris no tenen una tendència a consumir cultura en valencià i la literatura també, qui llig, no? En valencià. I després a nivell social, tot el que siga una producció cultural es retroalimenta, no? Les institucions han d'organitzar coses, però han de promoure també que aquestes coses estiguin en valencià. Si jo vaig a un auditori o una sala de concerts o de teatre
i tot és en castellà, doncs tampoc ajuda això, vull dir que és el peix que es menja la cua, no? I clar que implica moltíssim, i de fet fins i tot toca els temes pressupostaris, que no, és que no n'hi ha tants diners, bueno, n'hi ha diners per al que ho vulgui prioritzar, no? Hi ha una qüestió que és la consciència de jo estimar la meva cultura, que això és difícil de transmetre si un no està en un entorn, no, que l'afavorís, etc. Però, dit això, vol dir que primer les institucions oficials s'han de treure elles mateixes els prejudicis i apostar per la cultura pròpia i a partir d'ahir obrir a les demés, no? A mi no em val la metàfora aquella de dir s'ha de ser global, internacional, perquè si no així te tanques, no? És que no es tracta de tancar, al contrari, començar per la pròpia, perquè si no estimes la pròpia ja me diràs que estimaràs. I a partir d'ahir afavorir que, clar, l'entorn econòmic, el comercial, l'industrial, el del comerç, puguen viure, puguen oferir les coses en valencià perquè la gent puga viure en valencià. El problema és que ara una persona que vulgui viure en valencià no pot. Ha d'anar a moltes coses a viure en castellà, no? Això és el problema.